Hola, bon dia. Soc el Víctor Iranzo, resident de 5è any del Servei d'Urologia. I, el servei de fer la residència aquí al Servei d'Urologia de Joan 23 és una bona oportunitat. Tenim molts quiròfans, operem quasi de tot, tots els tipus de cirurgia, a nivell endoscòpic, a nivell robòtic. En quant a la dinàmica del servei també està molt bé. Ara mateix tenim, els adjunts són molt accessibles, hi ha bon rotllo, cosa que és també bastant important. En quant als residents també ens portem molt bé i crec que poder fer la residència aquí a Joan 23 és una gran oportunitat i acabem rebent una bona formació i al sortir les aptituds bàsiques, tant a consultes, a quiròfans, més que suficient. De fet, sortim molt ben preparats per afrontar després el treball com a adjunt. Per les dimensions de l'hospital i de més, al final ens acabem coneixent tots, tant en quant als diferents residents d'altres especialitats, els adjunts tothom et coneix, fa que sigui també molt més accessible a tot, molt més fàcil de treballar aquí en aquest